Mas Regor de Vallfogona de Ripollès ha estat distingit per segona vegada amb el certificat d'excel·lència de TripAdvisor, el portal de viatge referent a tot el món. Els seus propietaris es mostren molt satisfets perquè és un guardó que valora la seva manera de treballar, que es caracteritza per ser molt propera i amb una atenció curada. Amb els comentaris dels seus clients han aconseguit ser el primer establiment d'una llista de més de 400 allotjaments especials de tot Girona per segon any consecutiu. Nosaltres sempre demanem, perquè veiem que funciona, que és el boca a boca actual, o sigui, els portals, els comentaris, llavors sempre els dic si heu estat a gust, si voleu posar qualsevol comentari, els hi dono els enllaços de TripAdvisor, de Top Rural, perquè em facin comentaris, i llavors, degut a l'avalanxa de comentaris que han tingut tant l'any passat, ara actualment em sembla que a TripAdvisor tenim 66 comentaris, i llavors, gràcies a aquests comentaris, puntues per anar ascendint o descendint amb la categoria, amb la qualificació que ells tenen. L'any 2000, en Pere i la Cari van decidir fer un canvi i com que provenien d'una zona rural de prop de Barcelona, van considerar com a millor opció tenir una casa de turisme rural. El 2006 es van decidir per al Ripollès, per la seva bellesa i per la proximitat amb Barcelona. I el 2006 ens vam decidir per aquesta casa. Llavors li vam veure moltes possibilitats i vam venir cap aquí. Ja el 2006 vam comprar-ho i el 2007 ja vam començar a fer obres i el 2010 vam inaugurar això. Mas Regor disposa de 4 habitacions i un apartament amb uns noms ben especials, com les abadeses, els cavallers, els trobadors, els bandolers i les dones d'aigua. Quan vam començar a buscar noms per posar-les, dubtava molt que si arbres, que si flors, que si ocells, que si muntanyes, però estàvem molt vistos i volíem alguna cosa que fos diferent. Ens va costar, la veritat és que es va costar bastant. Abans al Pere se li va ocórrer un dia, doncs podem posar noms de la història, i vam començar a donar voltes. Amb un perfil de casa de turisme rural familiar, els clients més habituals són parelles entre els 20 i els 30 anys i els 40 i els 60, que busquen la tranquil·litat de l'entorn i de punts tan diferents com Barcelona, Girona i el Maresme, però també d'Austràlia, Estats Units, Israel, Canadà o Corea.